Mireu, agraïm com a mínim l'anunci fet ahir per Convergència i Esquerra que no parlin ja de refer la unitat o d'unitat refeta com ens vam trobar fa unes setmanes, perquè certament el que hem conegut i el que estem valorant és un acord entre Convergència i Esquerra que al nostre entendre té un doble objectiu. El primer i principal, garantir l'estabilitat del govern vigent, del govern actual, del govern de la Generalitat, amb Convergència en el govern i Esquerra Republicana des del Parlament. I el segon objectiu d'aquest acord és caracteritzar les eleccions del 27 de setembre com unes eleccions plebiscitàries. Si l'objectiu, com estem sentint avui, és que hi hagi més forces polítiques que s'assumin en aquest acord, certament està fet de la pitjor manera possible, perquè un acord signat, acordat entre dos i presentat entre dos no és la millor manera precisament de convidar altres forces polítiques i socials a parlar-ne, a discutir-ne o a sumar-s'hi. És evidentment el full de ruta de Convergència i Esquerra i és evident també que cada partit polític, que cada força social anirà aprovant els seus, anirà decidint quines són les seves estratègies i que finalment, entre tots plegats, haurem de trobar quins són els punts en comú i a què ens podem posar d'acord i en què no. Però l'acord que estem valorant és el full de ruta, és l'acord entre Convergència i Esquerra. El que lamentem d'aquesta proposta, o el que no ens agrada de la proposta que avui Convergència i Esquerra presenten, és que es tracta de negar allò que és majoritari a Catalunya. La majoria social i política a Catalunya està al voltant del dret a decidir. I un acord per unes eleccions plebiscitàries que tenen com a objectiu la independència respon a una majoria més petita. El que ens preguntem és si el camí triat per Convergència i Esquerra respon a fer avançar el procés, triar el camí més curt, el camí més petit, el camí més estret, tenir menys aliats, tenir menys socis, tenir una majoria més petita al darrere, enforteix el procés a Catalunya o el debilita? Creiem que Convergència i Esquerra han triat precisament un camí que el debilita i que el fa més petit. Només cal veure a les sumes, els acords, els suports que té la seva proposta i la que puguin anar tenint altres propostes. I d'altra banda, nosaltres no podem acceptar les eleccions del 27 de setembre com unes eleccions plebiscitàries. Ja ho hem dit i ho reiterem. Bàsicament per tres motius. El primer, les eleccions del 27 de setembre certament no seran unes eleccions ordinàries. Seran unes eleccions transcendents per decidir el futur polític de Catalunya. Però des del punt de vista de la relació amb l'Estat, però també des del punt de vista d'acabar amb l'austeritat i d'acabar amb la corrupció. Són unes eleccions transcendents per més d'un tema. Són unes eleccions fora de l'ordinari per més d'una qüestió. Són unes eleccions constituents, o com a mínim així pretenem caracteritzar-les, i no pas unes eleccions que parlin d'un únic tema de sí o no, de blanc i negre. Segona raó. El mandat democràtic que necessitem per iniciar un procés a Catalunya que marqui quina ha de ser la relació amb l'estat espanyol, al nostre entendre no el poden marcar unes eleccions al Parlament en què tots els vots no valen igual. En unes eleccions al Parlament de Catalunya, regides per la llei electoral i per la llei d'ON, tots els vots no valen igual. I en una qüestió com la de la independència, el dret a decidir o el dret a la autodeterminació, no podem acceptar que ho fem a partir d'unes eleccions al Parlament i no pas a partir d'un referèndum en què tots els vots compten igual. I tercera raó, unes eleccions plebiscitàries, unes eleccions al Parlament de Catalunya, si així es volen caracteritzar, difícilment seran acceptades en el context europeu com a eleccions plebiscitàries. Ens ho recordava l'altre dia l'Alex Salmond, el president o l'expresident escocès, quan ens deia que unes eleccions al Parlament no poden substituir el mandat democràtic que suposa un referèndum. No són intercanviables un tipus d'elecció amb un altre. Dit això, i valorant així aquesta proposta que ara coneixíem, Iniciativa no deixarà de parlar amb totes les forces polítiques i socials perquè són conscients que l'única manera de trencar la situació actual de conflicte polític amb l'Estat i la necessitat d'obrir un procés que porti a decidir només es pot aconseguir sumant forces i no pas restant-ne, com hem vist avui amb aquest acord. És evident i segur que haurem de continuar parlant i buscar
punts en comú, punts d'acord i punts de diàleg amb totes les forces socials i polítiques, però no a partir de l'acord que avui signen Convergència i Esquerra. Nosaltres també farem la nostra pròpia proposta i fem les nostres pròpies propostes al voltant de l'inici d'un procés constituent en el que volem articular un pol d'esquerres a Catalunya que el pugui iniciar i tombar, entre d'altres, les polítiques d'austeritat al país, però també emplaçar a un pacte per la democràcia en què les forces polítiques catalanes i espanyoles no renunciïn i defensin el dret a decidir en forma d'un referèndum. Aquestes són les valoracions que volíem fer al conèixer aquest acord i si per aquesta qüestió i d'altres teniu preguntes, estem a la vostra disposició. Esteu dient que esteu per uns punts en comú al programa electoral, malgrat les crítiques que heu dit respecte a aquest acord. És això o anem equivocats? El que estem dient és que és evident que per poder... És a dir, que coincidim i hem coincidit amb forces com Esquerra, amb Convergència o amb la CUP en la necessitat de sumar per fer avançar el procés nacional a Catalunya i trencar amb la situació actual, que estem convençuts que totes les forces polítiques, a l'hora que dissenyarem els nostres programes electorals, anirem buscant si hi ha punts de coincidència o punts en comú, però que nosaltres no ens sentim emplaçats ni cridats a aquest acord que avui Convergència i Esquerra signen, perquè és el seu acord. I, per tant, no ens sumarem o ens restarem en el seu acord. Nosaltres no estem a fora de cap acord, perquè aquest és un acord bilateral entre aquestes dues forces polítiques, com ha quedat clar en els darrers dies i ahir de nou. Per tant, que hi haurà punts en comú segur en el que coincidirem aquells que volem trencar la situació actual i obrir un procés a Catalunya, segur, i a mesura que anem fent, després de les eleccions municipals, els programes cadascú, ho anirem veient. Nosaltres els emplaçarem, com deia, a un pacte per la democràcia, a no renunciar a que sigui un referèndum el que iniciï aquest procés.